L'últim divendres del mes d'octubre va ser el torn de Passeig Teatre, la companyia teatral de Cullera, que per tercer any consecutiu participa al concurs de teatre Vila de Mislata. En esta ocasió, la companyia amateur va apostar per la coneguda obra Ai Carmela, de José Sánchez Sinisterre, que als anys 90 va plegar a la gran pantalla de la mà del director Carlos Saura i protagonitzada per Carmen Maura i Andrés Pajares. El director del grup teatral, Ivan Miralles, ens va atendre durant els assajos previs a l'actuació. Pues enguany, que és el tercer any consecutiu que ens presentem al concurs de Mislata, fem Ai Carmela. És una obra que la gent el que coneixerà és la pel·lícula, però l'obra no té res que veure, perquè anem al passat i al present en el temps. A mi se comença pel final, bàsicament. Nosaltres som l'agrupació Passeig Teatre, portem molts anys, des de 1988, fent teatre, sobretot potenciant la cultura i en valencià. Sempre ens presentem als concursos de Cullera, de la Junta Local Fallera, que presenta en Cullera, i des de ja fa 3 anys seguits que ens han agarrat en Mislata. La peça teatral, que està destinada a tots els públics, combina tant elements de la comèdia com de la tragèdia. S'acaba la festa, perquè m'ha vingut la regla molt forta i estic posant-me malíssima. És comèdia, n'hi ha també tragèdia, perquè ja t'he dit que comença per el final. El final és tràgic perquè a mi Carmela se m'apareix, que no és ningú misteri, a mi se m'apareix morta, Carmela, 3 voltes. Però entremig tenim una actuació de varietés, o sigui que n'hi ha comèdia, n'hi ha molta comèdia. D'altra banda, cal recordar que Passeig Teatre va néixer l'any 1988 per a potenciar la cultura dins de l'associació cultural Falla Passeig Mercat de Cullera. Des de la seva fundació, el grup escènic ha participat en la Setmana de Teatre en Valencià organitzada per la Junta Local Fallera de Cullera, on ha obtingut nombrosos guardons individuals i col·lectius. D'entre els espectacles representats per la companyia destaquen La ciutat no és per a mi i Nascuts culpables. Igualment, ha tingut presència en altres certàmens teatrals de la comunitat, com ara Gandia, Dénia i Elx. El mes d'octubre acaba, però no el concurs. El pròxim 4 de novembre es puja a l'escenari el grup de teatre Indecisos, amb l'obra L'Orquestra de Senyoretes. Recordem que les entrades anticipades es poden comprar durant la setmana d'exhibició de les obres i en horari de vesprada. El preu unitari de les localitats és d'1,20 €. Una oportunitat per a deixar-se portar per la màgia del teatre.